Doncs el tema que ara ens ocupa, sempre que li demanem ajut, quan parlem de plagues, sempre està disposat, busca un foradet entre tota la seva feina, el Josep Joan Domènech, que és gerent d'Ambient Servei. Molt bon dia i gràcies per estar aquí. Gràcies a vosaltres i bon dia. Nosaltres vam rebre fa ja uns dies notes de premsa que parlava de dues plagues que donaven avís a Catalunya. Sí. És que de parlar ja tothom ja va fent cosetes així. Ens parlava de les paparres i de la processionària. Sí. Possiblement és molt més visible la processionària perquè vas a molts carrers, fins i tot del municipi, i te'n trobes aquelles llargues fileres. Molt bé. Que crec que començarem per aquí. Sí, i tant, i tant. Ara, en aquest moment que ens trobem de l'any, veiem això, que en diem les professons, que d'aquí ve el nom de processionària, perquè en fila índia baixen les orugues des de la part de dalt dels pins fins baix on hi hagi terra, i el que fan ara, diguem-ne, s'enterren, amb grups de 20-25 orugues, s'enterren al terra, i... fan una bola? Exacte, sí, se queden d'això, després se fan crisàlide, i cap al mes de juny, d'aquí del terra, surten unes papedones, que són les que van a pondre els ous a les copes dels arbres, dels pins, en aquest cas. No? Ja. Llavors, comencen altra vegada el cicle, no?, que en diem de la processionària. Sí. Però clar, el perill d'ara no només és que estèticament sigui bastant desagradable perquè són uns cucs amb pèls. Sí. No sé si són pèls o no, si diuen pèls, però l'aspecte són de pèls. Sí. Llavors tu els veus i clar, hi ha molta gent que és, no sé si és al·lèrgica o no. És al·lèrgica, sí. Són pèls, se diuen pèls urticaris. I sí que hi ha persones que els hi pot fer reacció. I també hi ha una part important, que sobretot la part dels gossos, els animals de companyia. Els animals de companyia, que si volen jugar amb elles i tal, els hi pot provocar algun dany, sí. Algun dany que fins i tot alguns, perquè si els infla el cap, la llengua, a vegades s'ha de... I no poden respirar. Exacte, sí que és un problema. Sí. És un problema. Llavors, ara és el moment. Ara, diguem-ne, ara és el moment que les veiem, però potser és el pitjor moment per trobar-hi solució. Vaja, home. Sí. A veure, ara la solució és molt mecànica, de retirar-les, tallar les bosses si tenim accés. Sí. Ara és una solució, diguem-ne, ara faríem tard. Val. Quan hem de començar a pensar en la processionària és quan no es veu, que és als mesos de setembre, més aviat octubre. Octubre, començaments de novembre. En aquesta fase, com t'he explicat abans, al mes de juny, ponen els ous, les papedones, a les copes dels arbres, i llavors van sortint. Però això no ho veus, no? No, està clar que no. Això no es veu. Està clar, no? Vale. Això no es veu. I a partir d'aquí, a partir del setembre, ja l'oruga ja comença a menjar la part de la fulla del pi, molt a poc, i el va fent gran, diguem-ne, no? A mesura que va menjant, se va fent gran, fins uns mesos de desembre o alguna cosa així, que després comença a fer la bossa. Clar, quan comença a fer la bossa és difícil accedir-hi perquè aquella bossa, si tu li tires líquid, no penetra dintre. És com una telaranya. Estan tots protegits. Exacte, sí. Per aquí dins estan els ous. No, aquí dintre estan les orugues. Aquestes ja que baixen, les orugues. exacte, l'oruga, quan va menjant i quan ja se sent que ja està agafat el tamany d'això, s'ajunten, fan la bossa aquesta i esperen el temps ideal, que sol ser ara, que fa, tot i que faci fred, el dia el sol calenta molt i d'això, doncs per començar a baixar i començar a fer el que s'enterren dintre a la sorra. Sí. Llavors aquest dia sí que és important que els moments de tractar són els mesos aquests, setembre, octubre, començaments de novembre. Aquí podem fer bàsicament dos tipus de tractament, un que seria tractar el pi, perquè així quan l'oruga vagi a mossegar la fulla es pugui morir, un tractament químic, que pot ser amb producte biològic o amb producte químic. També tenim un producte que és totalment inocu per persones i animals. I hi ha una altra tècnica que es diu endoteràpia. Com es diu? Endoteràpia. Aquí el que fem és fer un forat al tronc de l'arbre, fiquem un injector, i com si donéssim una injecció a l'arbre. Llavors el producte va per dintre i l'oruga quan el menja es mori.
Val. I ja no arriba a formar la bossa i ja no arriba a formar la professora. Vull dir que quan el traiem en aquesta època, de setembre, octubre, novembre, és quan ens assegurem que la resta de procés ja s'ha acabat. I això fa molta gent? Té aquesta previsió o no? Bueno, normalment qui ho ha patit un any, el següent any ja procura fer-ho en aquestes èpoques. Sí, de fet, nosaltres setembre, octubre tenim molta feina d'aquest tipus de tractament, sí. Però hi ha molts arbres que jo no sé si estan posats a llocs que estan bastant descuidats. Aquest és un dels grans problemes, que la gent no té cura? No, a veure, això és una plaga que un pot tindre el jardí net i tot i tindre aquest tipus de plaga, no té res que veure, ni amb cuidat, vull dir, a veure, t'arriba, perquè clar, com que hem dit, hi ha una part, abans de posar els ous, que és una papellona que vola, clar, surt del terra i se'n pot anar al pi del veí, m'explico? I després, clar, sí que és veritat que quan un té el problema, doncs ja es preocupa, i a partir d'aquí, potser el primer any talla les bosses i tal, però després ja fan tractaments preventius. Vale. I això, tractaments preventius és el més important. Exacte. Perquè que sigui un lloc on fa vent, no té. No. No. O sigui, el vent no fa obrir la bossa i tal. No, amb això esteu tranquils. La bossa és totalment inaccessible, vull dir que no. O sigui, ells baixen directament. Exacte, sí. La fase aquesta que les veiem ara és això, que estan baixant fent la professor per enterrar-se al terra. I ara és quan són més, diguem-ne, perilloses per això, perquè, clar, l'oruga és gran, els peus urticaris també, i mentre se van en moviment és quan se desprenen dels peus aquests i llavors si toca la canalla o toca amb algú, doncs hi ha gent molt sensible. Sempre és amb pins? No. Sí, bàsicament són coníferes, però són el pi que tenim aquí normal, també el pi canari, també amb algun avet, però normalment són els pins. Aquí a la zona nostra on ho tenim més és amb el pi. Quan dura aquesta època així més perillosa? Aquesta època més... Clar, és que aquí anem molt en funció de la meteorologia. M'explico. Si ara, per exemple, vinguessin ara 15 dies allò de núvol, de pluja, una mica de pluja i tal, doncs estan quietes. Vale. Ells s'asseguren al poder baixar que els hi faci bon temps. Sí. Doncs depenent de l'any, per això podem arribar gener, febrer, hi ha hagut anys que ha fet doncs, molt mal temps al gener i s'ha desplaçat més cap al febrer. I a començaments de març també se n'ha pogut veure en alguna zona, perquè tot depèn, ja dic, de la climatologia de la zona. Ja, evitar, no hi ha cap producte que eviti que tu estiguis amb un radi i posis, perquè, clar, allò que diguis, jo poso, no sé, total, per dir alguna cosa, i així no entren. Ho tinguéssim, clar, si ho tinguéssim seria perfecte. Triomfaríeu com la Coca-Cola, Però totalment. No hi ha. No hi és. Ara ja dic, és una cosa molt mecànica, ara. Vull dir, si veiem la fila, la podem, jo què sé, amb un recollidor i una pala, ho podem ficar en un d'això, després ficar-ho en una bossa i llançar-ho. Sempre hem de portar guants, m'explico, perquè no evitar el contacte, i la millor mascareta, perquè algun pèl d'aquests, i anar, ara a l'hivern ja hi anem, no?, amb roba llarga, pantalons i màniga llarga, per evitar això, que hi hagi els pèls urticaris que et puguin fer mal. És que fins i tot m'ha arribat a comentar un veterinari que no la trepitgis. Dius que tu les trepitges, te'n vas a dins de casa amb les mateixes sabates... Clar, és el problema del que et dia... Que es va enganxant allò. Exacte, els pèls aquests és molt poca cosa, m'explico? I això és el que produeix la urticària. Claro. O sigui, la manera ara, si les veiem, doncs... Sí, a veure, sí, si es poden retirar, es pot fer, amb pala i recollidor, que sigui un recollidor d'aquest que porta un pal llarg, un pal llarg, amb una pala dintre d'una bossa, i s'acaba el problema al 100%. Sí. Això seria el millor. Si encara no han baixat i veiem que la bossa està activa, se pot tallar la bossa. També igualment hem d'estar protegits, amb guants i mascareta. Ara, injectar o posar... No, ara no s'ha vist de res. Ara no. Això sí. Sí, això sí. També hi ha algunes solucions, per exemple, a veure, hi ha casos i casos, en algun lloc que no puguis accedir a la bossa i resulta que està al pati d'una llar d'infants o estiguin d'això. Llavors col·loquem al tronc de l'arbre tota una anella de plàstic, que el que fa és que l'oruga baixa pel tronc i després, quan se troba el plàstic aquest, això hi ha com un caminet que fan cap dins amb una bossa, m'explico? Que no surten. Exacte, ja no poden baixar a terra. Perquè sempre baixen pel tronc? Sí, clar. Sí.
puntualment també hi ha casos, la majoria dels casos sí, però puntualment si hi ha unes rames del pi que estan tocant amb una façana, doncs a la millor els és més fàcil anar directament cap a la façana que no pas anar a baixar pel tronc. Sí que són llestes, no? Home, clar, per això. Totes les espècies tenen els seus mitjans, és igual que amb nosaltres, escolta'm, si podem arribar més ràpid per un lloc, doncs no anem a donar el tronc. Ja, però nosaltres tenim consciència, aquests crec que no. Bueno, però cada espècie té la seva forma de buscar-se la vida. De relacionar-se amb el medi, i per això perduren, perquè estan diguem-ne, totalment aclimatades, i has de pensar que aquesta plaga, quan t'he dit que s'enterren al terra i al bon temps surten, no surten totes. N'hi ha que poden tardar 1, 2 o estar més anys a sortir, perquè això assegura l'espècie, en cas de que hi hagués hagut un incendi o que hi hagués hagut alguna cosa, m'explico? De dir, ostres, mira, doncs, hi ha hagut un incendi, els pins s'han mort tots, doncs ja n'hi haurà processionària. Tranquils. Que s'esperen a un altre any que puguin sortir. Vull dir que cada espècie té la seva forma de supervivència. La climatologia ens està fent la guitza en quant a les plagues? Sí, això segur, perquè, diguem-ne, el que hi hagi per un costat hiverns més curts i al mateix temps més suaus, afavoreix que la temperatura sigui més estable. Això, a totes les plagues, el que es diu a l'estiu tota cuca viu, doncs, clar, amb bon temps, les plagues s'afavoreixen el seu creixement, sí. Això també ha passat amb les paparres, Josep Joan? També. A veure, que una plaga normal sigui una plaga que està molt nombrosa, a part de la climatologia, que hi ajuda, normalment són diversos factors el que ajuda, no? En aquest cas, amb el de les paparres, per exemple, hem tingut, o estem tenint en els últims anys, temperatures bones, no? Que diem hiverns curts i diguem-ne primaveres més llargues, no? Molta calor, però també ens trobem amb actors secundaris que són necessaris, com per exemple aquí doncs, la fauna que hi hagi al territori. En aquest cas aquí el més normal són conills, jabalins i cabirols. Sí. Clar, aquestes poblacions han augmentat en uns territoris més que els altres, no? Per exemple, el cas dels conills a la zona de Lleida o dels jabalins n'hi ha per tot arreu, no? Què passa? Que aquesta fauna salvatge a l'augmentar, fa que, per exemple, les paparres s'enganxin... Tenen els seus paràsits. Exacte. I un d'ells són aquests, les paparres, no? De que s'enganxen amb ells i després n'hi ha més quantitat. Ja. Això per això dic que normalment que hi hagi un augment d'una plaga és això, són diversos factors. Ja he tingut a veure, doncs, per exemple, plou poc o menys, no? Clar, què passa? Que doncs, potser si quan venen temporades llargues de pluja o alguna cosa així, doncs clar, ja només que sigui per inundació hi ha una sèrie de plagues que els hi fa mal. Sí. No? Doncs clar, això no passa. Però a l'altre costat, doncs, les temperatures. Clar, si ara gelés molts dies seguits o alguna cosa així, doncs això ho frena. Claro. Doncs, bueno, ara els hi va una mica tot de cara en aquest aspecte. Hi ha tractaments per les paparres? Més enllà del collaret del gos? Clar, aquí és més difícil. Aquí és més difícil perquè parlem del medi del bosc. M'explico, això? Yeah. Quan les tenim en un lloc urbà, aquí sí. O al teu jardí? Sí, això sí, al jardí, això ho podem tractar, vull dir... Es pot controlar? Sí, amb insecticida, acaricida, se pot fer un tractament d'això. Per prevenir els animals... Sí. Això del collar per portar-los al veterinari i ell us indicarà quin tipus de collar o quin tipus de solució, no sé si són injeccions, el que sigui. O pipetes, o el que sigui. Exacte, aquí el veterinari us aconsellarà segur. Nosaltres aquest tipus de plaga, la paparra, la podem agafar al camp? Doncs sí. Tampoc ens hem d'obsessionar, vull dir que ja hi eren, també, vull dir que no és que hagin vingut de fa poc, vull dir que haver-les glaçat tot l'any, no? Què passa? Que, doncs, bueno, sí que hauríem de, com a mesures, no?, que suposo que també em volies preguntar, què podem fer, no?, amb les paparres? Doncs, a veure, aquí com a mesures, anar amb roba, diguem-ne, tapada, pantalons llargs, amb el mitjó que quedi tapat amb el pantaló. Si poden ser de colors clars, millor que foscos, no? Amb el sentit de que, clar, tu després pots examinar i pots dir
porta una paparra. Sí, és molt petita negra, però és com el fos que el veus fàcilment. Aquí està, no? Sí. Vull dir, una inspecció així també. A veure, hi ha catàlegs que diuen, home, has de passar per la meitat, pel mig del camí, perquè d'aquesta manera, clar, que estan els vorals esperant que passi algú per saltar. Exacte, pues, a veure, aquí tenim camins que passes tu justíssim, no? Exacte, que és una persona, no? Vull dir, és un sender. A veure, jo crec que sense obsessionar-nos, però sí que una revisió ocular pues està bé. A l'hora de treure'l la roba, pues treure'l amb el cuidado de mirar, de dir, ostres, he vist alguna cosa, no? Pues, és que seria el moment de fer-ho. Després, si algú tingués que dir, ostres, pues mira, no només, sinó que l'ha pecat i està enganxada, pues sí que hauríem d'anar amb un no s'ha de tallar mai, ni fer una estirada brusca. Amb unes pinces, d'aquestes de manicura o alguna cosa així, molt suaument, agafant-la bé i estirar. Amb això n'hi hauria d'haver prou. Aquí després hauríem d'anar amb algun tipus de consultori metge o a veure... Sí, per mirar, no? Sí, pràcticament, exacte. perquè sí. Després, si es donés el cas aquest, això s'ha de netejar, aigua i sabó, i desinfectar la zona aquesta, perquè, clar, ha estat en contacte. La part dolenta de les paparres és que, bueno, es poden transmetre... Són transmissores, sí, és veritat, no? Llavors, algunes malalties. Malalties i, bé, hi ha algun cas, però que tampoc ens ha d'obsessionar. O sigui, el benefici de caminar és millor que el de quedar-te a casa perquè hi ha paparres. Molt bé, doncs, Josep Joan, sobretot nosaltres volíem incidir i demanar, sisplau, a la gent que està amb el seu poder de poder evitar que amb aquestes alçades d'any, de primers d'any, tinguem aquest problema, fent tractaments als seus camps, als seus pins, que ja que tenim la sort de tenir una empresa que s'hi dedica i que ho fa amb la màxima professionalitat, doncs que tirin d'ella, perquè evitaran molts problemes. Sí, exacte. Al final sempre has d'anar prevenint. Quan vas a l'últim, doncs, bueno, a veure, clar, evidentment la gent tampoc entén de la biologia de cada plaga, doncs tot té temps. En aquest cas, a la processionària sí que és millor actuar setembre-octubre, i tenim una miqueta de... M'apuntaré a l'agenda, Josep Joan, i al setembre... Al setembre ens podem veure. Claro que sí, i diré, vindràs, ho parlarem, i també parlarem de recordar a la gent que podem evitar tenir problemes com, per exemple, els que estan tenint ara a molts carrers. Molt bé. Que a mi el que em sorprèn és que van per les voreres, van per la carretera, ja no hi ha terra. Bueno, però la van a buscar. La van a buscar? Clar. Doncs que vagin directament a la terra. Ja els hi diré. Jo procuraré. És que jo em vaig trobar una a la porta de casa, allà, posada, una. Sí. La despistada, sempre hi ha la despistada, doncs aquella estava a la porta de casa. Tingueu en compte que no és l'única la processionària la que té aquesta forma. També quan la veiem sola o alguna cosa així, pot ser que hagi caigut, que el vent l'hagi tirat, però també pot ser que sigui una altra espècie, que no té res a veure amb la processionària, tot i que s'hi sembli molt. Doncs era cosineta germana perquè era quasi igual. No, estic segur. I després ho dic perquè a vegades al mes de juny hi ha també algun tipus de papedona que fa un tipus d'oruga així i la gent ens truca, ens envia fotos, i no, això tranquil, encara no és això la processionària, vull dir que això és veritat. Però que bé, tenim l'oportunitat de trucar, enviar fotos i que el Josep Joan Domènech i el seu equip... Sí, amb una foto això ho podem determinar. Deixa'm afegir una cosa, sobretot amb les paparres. Si tenim la mala sort de que ens pica alguna i la podem retirar, no estaria de més guardar-la amb un pot, amb una mica d'alcohol, perquè si després ens sortís algun problema és molt necessari poder tindre... Això ho recomanen als serveis metges, en aquest cas, si haguessin de fer una analítica perquè tinguessis un problema... Quin tipus de paparra, exacte, que és el que podia transmetre... Exacte, ho dic perquè, en aquell moment que dius, la llanço, no? Escolta'm, la guardo uns dies i això seria una recomanació bona per poder després, si hi hagués algun problema, que en principi... Tirar d'informació. Exacte, tindre allò que dius, ostres, doncs mira, sabem que ve d'aquí, Conec un cas, l'explico perquè també tinguem consciència de que d'això. Un cas d'un conegut que fa
mountain bike, per la muntanya, va en bicicleta i tal, amb un grup d'amics, i bueno, després d'una estona d'anar fent la sortida, se van aturar a descansar. No? I ell, bueno, te va treure el casc i els va deixar el casc a terra. A veure, que tampoc és cap cosa d'això. Doncs, bueno, mala sort, que dir, li va d'això, s'ho va posar, i clar, el cap tampoc és un puesto que miris allò contínuament. A més, tens cabell fosc i tal, no te'l veus. Bé, doncs, ostres, li va portar una mica de problema, Vull dir, és que és el cap. Exacte. Fins que no se'n va donar compte que això... M'explico? Van passar dies... Vull dir que... Dona uns símptomes, a més, molt desagradables a molta gent. Sí, exacte. Això després lleva a persones, també. Sí. Però, bueno, te vull dir jo que són casos que passen, no? Però vull dir... Hem de tenir en compte. Sí, exacte. Però, bueno, està una mica pendent, no? Aquest noi sí que ara ja mira, sobretot em deixa el casc. Pobre, clar, no m'estranya. Però, bueno, que en principi tot se pot solucionar amb això. Doncs moltes gràcies per tot el que ens has explicat, Josep Joan. De veritat, dona goig escoltar-te, perquè a més ho dius molt clar i s'entén superbé, que d'això és el que es tracta. Doncs gràcies a vosaltres per donar-nos la informació. I si vols, quedem emplaçats d'això, de cara al setembre, i engeguem... Ara mateix, quan sortim, ens ho apuntem abans de que marxis. A tots vostès, avui sí que m'he cobert de glòria i m'he passat un munt de minuts, però és que és un dia que els temes s'ho valien. Per tant, gràcies per la seva companyia. Ja sabem que tota aquesta informació es repeteix per la televisió de Vandellòs, per les nostres xarxes, per la web, per al YouTube, de la ràdio, per tot arreu. Si voleu recuperar alguna de les entrevistes, doncs res, que la tindreu a mà. Gràcies per la companyia, bona setmana i dimarts que ve ens tornem a veure.